Acabo de vindre de treballar i he vingut a que me repararen el calcer, perquè no vull anar a una altra població a que me reparen el meu calcer. Preferís fer-ho en els comerços de Picanya. I ara ja m'ho han reparat i me'n vaig cap a casa. Un desplaçament senzill, ja que visc a escassament 150 metres en línia recta des d'on m'han reparat el calcer. Vaig a ma casa. Ja veig ma casa al fons. La furgoneta mos tapa, però és només passar el pas unes cases que es veuen al fons. Però la Generalitat m'ha tallat el pas. Luego vaig a ma casa. Què he de fer? Doncs tirar-me a la dreta, continuar per fora la via, i agafar direcció de Torrent, València. Ara estan instal·lant polígon taronja. Hem vist que la direcció és Torrent, València i polígon taronja. Ara estem en la rodona i haurem d'agafar Torrent, València. Atenció per als que no sou de Picanya, bueno, i sento també, perquè hi ha que anar molt en compte. Torrent Montserrat, no. Albal Alcàsser, tampoc. Hem de passar la d'Albal Alcàsser. Una altra de València, tampoc. I hem d'agafar la de Frutas Antonio Gil o Albal Alcàsser. Esta sí d'Albal Alcàsser. L'altra d'Albal Alcàsser, no. És a dir, si teniu amics i heu d'explicar, direu, en la rodona n'hi ha dos camins per al Albal Alcàsser. Heu d'agafar el segon. Passem la via. I ara, atenció, també hem d'anar al Albal Alcàsser. Sí, ja sé que estareu pensant, però este home no estava en Picanya i anaves a casa? No. Anem ara de moment al Albal Alcàsser. Continuant al Albal Alcàsser. Jo, que soc de Picanya i molt sabut, segur que no em perdré. Espere que quan vinguin les amistats ho tinguin clar, perquè ara ja al Albal Alcàsser no, ara de mirar cementeri. Alcàsser cap allà, i ara rodem i hem d'agafar la de cementeri. Molt d'ull,
no equivocar-se, perquè la que posa Picanya, encara que jo visca a Picanya, no és la que he d'agafar. Picanya és per allà. Jo vaig al cementeri. Efectivament. Passem al cementeri. I ara sí que es trobem que entrem en Picanya, malgrat la senyalització que n'hi havia a la rodona que dia que Picanya tenia que anar per allà. I així un altre cartell de Picanya. I per fi estic ja arribant a on teòricament visc. Que podia haver-me estalviat part de la volta venint directament del treball així? Probablement. Però haguera, per exemple, m'haguera arreglat el calcer en el poble on treballe i no així. Però jo soc molt militant i dic els diners als comerços del meu poble.